Hola, ¿qué tal? Los oyentes del canal de la Iglesia de Saló. El Luis Tan comienza la edición número 21 de la final del Trofeo Diputación de Alacant 2013 de la Liga Palma, que va a enfrentar al Sequí que representa las poblaciones de Murla y Agost. En estos instantes también está la presentación del Sequí, y en esta presentación está también el micrófono, no podía faltar, de Radio Televisión Valenciana, Javi Domènech. ¿Qué tal? Buenas noches, Prada, Javi. Hola, ¿qué tal? Buenas noches, Paco. Aixina es, va a comenzar ya la presentación de esta final, de la 21 final de Palma, y anem per el equipo blau. Y ahí, por ejemplo, estará primero el punter Esteban Sevilla, un punter de 33 años. Aquí que veis de blau, el equipo que representa la mitad de agost. Ahí es, y anem en el segundo rest, Oscar Nieves, de 34 años. Oscar Nieves, de Montroy. Las restas son todos de agost. El jugador se asesió de Oscar, que es de Montroy. Ahí está ahí, el primer res, Ramón Castelló. Ramón Castelló, 33 años también. Este sí que es de agost. Igual que Esteban Sevilla. Y este es el banca, José Antonio Martínez, 33 años, que fa la banca. Banca. Y ahí demora en el reserva del equipo blau, Sergi Vella. Banca experimentat. Segons que anima entesa, después se comentará tot el vicepresident de del comitè de pilota de Llargues. De totes maneres, així quasi sempre els bancs són molt experimentats. Sí. Ara, ara l'equip roig, de Murla. Roig, el de Murla, en primer lloc. Xiner, el punter. Que és de Murla, així tots són de Murla. Tot de Murla. I ahí també Marc Xiner, Marc Xiner, segon res. Molt jove, del que parlarem al llarg de la partida. Fill del mític Jan de Murla. Banca fenomenal, també de la selecció de plata valenciana. Andreu Sala, 22 anys, un equip més jove, el de Murla. Però la banca, Sebastià Xiner, 50 anys, el banca. 50 anys, però Sebastià. Ratonerets, el banca d'esta modalitat de Palma. I el reserva és Salvador Verdú. Salva és el reserva de l'equip de Murla. I aquests són els 10 jugadors que van a jugar esta final. Final, com hem dit, que fa l'edició número 21 del Trofeu Diputació d'Alacant 2013 d'enguany. Lliga a Palma, este carrer de l'Església de Saló, porou de públic. La reballada es fa... Blau. Què ha dit? Blau? Blau, blau, ha dit. Demanaran, imagina, banca, no? El Traure. Imagina Traure. Saludem ja també a Vicent Molins, Molines. Vicent Molines. Molines. Molines, que és el vicepresident del comitè de pilota Llargues de la Federació de Pilota Valenciana. Vicent, què tal? Bona vesprada. Hola, molt bé. Ahí sí, claro, ahí sí el que la reballada li favorís a la banca de seguida. Intenta fer així el primer xoguet i després... No, és una pregunteta. Sebastià, Sebastià, vaig a fer una pregunteta. Sí. Bueno, comença la partida, va començar. Nerviós, com estàs? Té molts anys, molta experiència, però evidentment una final sempre és una final, no? Home, això està més clar que l'aigua. Jo estic amb confiança en mi, però també al mateix temps el fet de ser una partida única i així m'ho juguen tot, tota la lliga, és una cosa que has de tenir en compte i sobretot de respecte al contrari, que també està ahí i que per això ha arribat a la final, si no, no estaria així. Este carrer, que és molt reter, el carrer de la Iglesia, vos favoreix, no vos favoreix? Aquí que té algun avantatge o no? És un carrer molt bo per jugar, en general, per jugar per qualsevol, perquè és ben llarg, té la pendent suficient i necessària, i bé, jo crec que sí, el qui a l'hora de traure serà qui trobem més bé balcons i no donen la pilota a la voler perquè el rest pugui tornar-la. Molta sort. Gràcies. Sebastià, el banca de Murla, que evidentment nerviós davant d'aquesta final. Ja va de bo. Sí, gràcies, Javi. El que diem, Vicent, així els dos banquets són... Els ratonets una miqueta. Ho ha dit a la mateixa Sebastià, hi ha que buscar alguna cosa, balcons, finestres... algo que obstaculice una jugada de volea, tornar de volea en claretat, que entonces pot ja ficar en compromís al teu equip mateix al fer la banca. Però això són els banquers, no? Ja se m'ho ha dit sempre, no? Ratoneres, ratoneres. Han triat la banca perquè, com una frase feta ja, el que pega primer pega dos voltes, sí. I ahí està. Bueno, qui és el equip favorit? Murla, bueno, van a jugar a 50 xocs, a 50 tantos, a 10 xocs. El que primer arriba a 50 és el que guanya, 6 d'iguals a 0, és a dir, que no 6 d'iguals a 5 d'iguals a 10. Un carrer, ho ha dit Sebastià, una miqueta empinaet, que vindrà molt bé, bueno, doncs ja està la pilota en marxa, anem a centrar-nos en ella. Qui és l'equip favorit? És una final incerta, perquè Murla fa anys que està en primera, ja fa temps que no guanya en aquesta categoria, sempre està present, i Agost, ja que he dit que l'any passat estava en segona, va guanyar, va pujar, i ara està en la final de primera. Ha fet també un equip revelació. La diferència que n'hi ha de Palma a Llargues és que la banca al Traure se fa de palmaneta pura i dura, que sol dir,
en llargues pots traure per dalt, de bragueta, de sobaquillo, com millor te vinga, no? Mira, mira, com busca el banquer al traure, com, com ha buscat? Sí, sí, ara ho deixa jugar. Ràpidament la bandera. I ja se va a posar... David, la marxa. David fica la marxa ràpidament, que ha que salvar-la després. Ara, este xoc. Van a continuar, ara la marca, van a seguir jugant, com si no lleguera marca, i després canviaran de costat i es posaran a jugar les ratlles. Això és una miqueta d'embolic per al que no està acostumat a veure el que és la modalitat de llargues o de palma. Ara, quan canviem, explicarem un poquet com van a jugar les ratlles. Veus, ara ha parat la ratlla, la segona ratlla. David ara posarà la marxa número 2. 15 per... I ara van a canviar el treure. Ara la marxa dibuixarà com una línia imaginària que partirà en dos camps. I tenen que guanyar-les. I tens que intentar que la pilota quede a l'altre costat. Al costat on estan els dos números, l'1 i el 2. Primer la 1. Primer la 1 i després la 2, clar. Després el 2, molt bé. Ara va Sebastià, que intentarà amagar-la. Este ja van dir que és ratoneret. Ja dic que va buscar balcons, eh? Ja va canviar-se. En la banda esquerra hi ha un poc de gent. Igual va tirar allí a buscar que no doni massa joc la pilota. De palma clareta, com a cap de vore. Ha anat a les teulades. Ha trobat teulà, la pilota baixa i queda... Incens. La part de... ha perdut la ratlla. El cantor, el testo de propet. El marxador de la partida. Javi, ja te veig ahí, el marxador, 500, no? A 500 i ara queda la segona ratlla. Van a jugar la segon. Segur que intenta buscar més o menys el mateix. Avisa que va de bo. Està caigut per el mig del carrer, falta, però... Falta. La dona xutxa de la partida, que sí que veu vostès en el súter verd. Ja no queda... Ha perdut les dues 30 ratlles. 30 per 15 el resto. I ara no n'hi ha ratlles, torna a començar el 15 de nou. 30 per 15 el resto, que és l'equip blau, a l'equip d'agost. Torna la pilota per dalt a les teulades, per molt que vol amagar. I se pot jugar, quan acaba a terra, jugar. Que bé, li ha pegat. Bona surda, bona surda. I ja n'ha jugat molt bé. Òscar acaba de parar la ratlla, van a marcar la primera altra volta. Així tenen més feina a casa, és marcaors que suaors. Sí, en esta modalitat, eh, Vicent? El marxador té que tindrà en bona forma física. Sí, sí, sí. Marc, no? Era el que el fill de Jan? El fill de Jan és Marc, sí. Marc Giner, fill de Jan, campió d'individual d'escala i corda, sub-16 d'este any, i també... De 15 anys, eh? 15 anys, sí, sí. Està content l'equip de Murla en la ratlla que ha marcat, A veure, ahir també... Ahir la té Guillem, però... Així el que tenen que anar molt d'espai és els espectadors, perquè si no és una pilota de por, eh? Ja estan les dues ratlles marcades, tornen a canviar i ara van a jugar-se les ratlles altra volta. Primer la número 1. A veure qui la guanya i qui no la guanya. Sí. Ara intentarà guanyar-la l'equip blau, perquè ha marcat l'equip roig. En teoria són dues bones ratlles per Murla, crec, no? Sí, perquè les té més lluny de la treta. Les té quasi al 15 darrere i és més fàcil de defensar un trosset de terreny més xicotet. José Martí és el que ha fet la banca ara. Això són repeticions. Sí. Ahí está preparándose de nuevo José Martínez. Sí. Segur, campeón de palma en segunda y campeón de llargues en tercera categoría. Llarga, llarga la fe también. Se lleva de damunt con pot y la pare, claro. Ha guanyat la ratlla Murla. Que guanya l'equip de Murla. I ara van a jugar la segona ratlla. Es col·loquen tots els jugadors. Avisa que va a bancar. I a buscar la pilota a vore. Se li va. Està en la teulà o en un balcó. Caurà, caurà, caurà. Està damunt de tu, Paco. No, no. En el balcó mateix no. Està en front. En el balcó de front. Ha caigut. Ha guanyat Murla la ratlla. Val per 30 el resto. Val per 30? Val per 30 el resto. Murla ha guanyat les dues ratlles. Ha guanyat les dues, correcte. I ara ha guanyat les dues. Té val i 30 l'equip roig, eh? Companys de grafisme, el marcador és val i 30 l'equip roig. Roig, correcte. Torna a buscar Artur. Tots la tenen encalat. Falta perquè no cau. Xoc. Si no cau. Falta de treta i joc per a l'equip de Murla, que s'anota el primer joc de partida. El primer joc, 5 per cap.
Sí, per cap, per equip de Murla, equip roig, se nota la primera, el primer xoc. Com veiem, José està buscant l'esquerra, la paret de l'esquerra, perquè en Murla no hi ha cap jugador que sigui surdo. I està buscant allà i castigant que ja sona un poquet. Ja havia pegat Sebastià, li ha enviat la pilota al balcó, no ha baixat. 15 per a l'equip blau. 15 per a l'equip blau. Si no cau, hem de dir que la pilota, si no cau en un balcó de la teula, és 15 del que l'han... És 15 del contrari, és a dir, en contra del que l'han calat. Com si en el trinquet la tirarem en la galeria llarga. Sí. És igual que si jugarem en un trinquet de galeries prohibides i la tires d'alt. Correcte. És igual, 15 de l'altre. Així és. O així és el mateix, per anar resumint. Ja han guanyat una ratlla, eh? Han marcat una? Sí, he vist una marcant la ratlla. Tornen a esperar a veure si cau o no cau. Andreu es col·loca. Bona jugada, Andreu. I torna a passar per davant de nosaltres. Bona jugada i segon ratlla. Bona jugada de res i després de contrarres. I ara dos ratlles i canvien els dos equips. Una propet i a tots que també junt. Tenen. Tenen que asomar-se al balcó, no? A veure la partida una miqueta. No farem molt. El que passa és que tenim una solanera, sí que pa' què. I a veure si d'ací podem guiar un poc més la partida. Ara en seguida se n'anirà al sol. No, i si no, se n'anirem vosaltres. Si no se'n vol sol, Javi, recularem una altra volta amb vosaltres. No? Només veure si un parell de 15. Vés de tu, estic. Fem un parell de 15 ací. Només així al balcó. Sí, a tu està la sombreta. T'has buscat ahir l'ombreta. Veiem que hi ha molt bon ambient, sí, i va costant-se més gent cada vegada. A veure, Sebastià, agafa una carrereta bona, té tres ratlles per passar, i d'esta tercera no va passar. Pilota d'alta, d'esta, una de nou, cau. Bona ratlla, ha guanyat la ratlla. Ha guanyat la ratlla l'equip blau, eh? L'equip blau. Tu que tens allà el marxador, propet. Javi, ves cantant-nos, eh? És 15, és de David. Està explicant a un jugador de Murla exactament el perquè del 15. 30 per res, eh? 30 per res per a l'equip de? Blau. Agost, el blau. 30 neta. Esta no ha passat, eh? Falta. Val net. Ara serà val net perquè no ha passat la ratlla. No ha passat. Hi ha una ratlla al mig que hi ha que passar-la, eh? S'ha quedat en la canal una altra vegada. Està pegant molt en la canal que ha en mitjà de canal. És que t'han de buscar, a vegades, si arrisques molt, no, Vicent? Vol punxar-la. Clar, te va passar això. I vol botar, que la pilota no arriba, els dos res de darrere, i s'ha enganxat. Torna a tirar fonda. Ahí està Ramon. Bona jugada, Ramon. I ratlla. A veure, sí, ratlla, ratlla. T'ha pegat a tu, Javi? Eh? T'ha propet de tu la pilota, no? Molt propet, molt propet. N'he tingut cop a tu. Bien abans, Ramon. Autoritats ahir. L'alcaldessa de Murla també està, que estic veient ara mateixa, des d'ací del balcó. Aquest marcador va bé. Està marcant... 0 i 0? Sí, no està funcionant. No funciona, vale, no? No està funcionant. Estan 5 per cap. Passa a ser... Nostre sí que funciona bé, nostre sí. El de la tele sí. Eixe sí. El que està en el carrer no. Bueno... Com jo estic en el carrer, peça fonamental. Me converteix en peça fonamental. José Martínez. José Martínez. Estem a càmera ara. No passa, eh? No passa. No passa. I s'enfada, José. I s'enfada, li tira dos vegades. Falta per no passar-la del balcó. Clar, és que si volen jugar per el mig, Vicent, tenen por que de darrere la fase. Perquè els restos estan prou segurs, prou acertats, i ells volen amagar la pilota per no donar avantatge. I si arrisquen, pot passar això. I este sol, perquè no tira pa cavall, a marxes forçades. Ara baixarà. Ara ve per el mig. Molt bé, molt bé, molt bé. I ratlla. Dos. Estos primers jocs també serviran perquè les banques s'adapten un poquet al carrer, que és nou per a ells, no han jugat mai així. No han jugat mai així. I això que dia... Sebastià, que el carrer fa una miqueta de puxaeta i baixaeta, va bé, però diu, el carrer té la pendent suficient, diu. Sí, perquè si és més pronunciat, la pilota, quan estàs més amunt, es queda com més... No arriba tant. Tu la veus que arriba al final, però no arriba. Tens que baixar. I es queda curta moltes vegades si no arribes bé del rest. Això és la costereta, en aquestes imatges que tenen la mateixa. Recordem, val per 15 per l'equip blau. Val per 15... I ara estan les dues ratlles. Un 15 empatar, a fer iguals a 5.
tienen la raya número 1. Bueno, Junter de la línia que divisa els dos. Bona treta. L'ha guanyat l'equip blau. Sí que l'ha guanyat, sí. I xoc, no? L'ha guanyat xoc, serà, no? Igual, sí. Igual, se xocs. Igual, se xocs. El primer xoc ara per a l'equip... 5x5. Sí, 5x5. També veiem que va arribar gent i ahir arriba Edi de Murla. El que no té massa monyo, no? Sí, ahir està. Lo deixen en la bolsa carregat. Bueno, Sebastián, Xinera, fent la banca. Bona treta, treta fonda, i Ramon. Molt de jugar, Ramon. Raya, raya. Difícil de guanyar després, Està molt propera, sí. Ramon està molt, molt centrat en la partida. Ara anem a sentar-nos, que ahir el que agafarem serà... Estan molt encertats els restos, eh? Sí, sí, la pega bé. Agafa molt bé de surda, de voler, conforme venia. I el que dia ell mateix va dir, hi haurà que buscar amagar, però si busques amagar, torna la pelota darrere i fas tu la falta. I diu a José. Molt de jugar. Se'n va fora del recinte, Gauri, sol dir. Han tornat. No, valia de rebot, que ja l'havien parat per ahir la gent. Segur, Andreu Sala. Andreu Sala, germà d'Adrià Sala. Jove pilotari també que està en els seus inicis en els trinquets. Andreu Sala, campió de Palma de primera, subcampió de llarga juvenil, subcampió de llarga de segona. Tots els que estan jugant avui tenen el seu historial, eh? En un paronet que n'hi haurà segur, podem fer una miqueta d'historial de cada un dels jugadors. Ahí va Sebastián una altra vegada. Estem fent repetició, ahir ja no valia, encara que José Martínez li tira, però ja no. Este Ramon de Surdet, la fan de la Muntó, eh? Té sa clau ahir en aquest equip, jugant al rest, molt acertat. 15 per res i ja està les dues ratlles. 15 net per als roxos. Dos ratlles a priori favorables per a l'equip de Murla. Estan quasi a la ratlla del 15 darrere. Sí, està molt lluny, eh? I la segona està... Quasi fora d'on està la gent ja. No, com estem en la televisió no dic el que, però en expressió popular seria a fer... Lluntíssim, lluntíssim. Deixem-ho ahí. Lluntíssim, que és igual, sí. No, en València se pot dir, no queda massa lleig. En València... Ahí estan les ratlles. Una està en el mig, just. En el mig, just. I l'altra està molt, molt en el rest del... A la vora del rest està. Sí, sí. Quasi 15. Sí. Ja va de nou José Martínez. Buscarà una treta millor curta. Ha topetat en algun lloc, eh? Ramon. Acaba. Que bé, Ramon. Acaba Ramon ahir. Que bé, Ramon. Completa la jugada, Ramon. Pesa clau que està capitanejant este equip. A 500. Sí, sí. Aguantant la partida. La ratlla l'ha superada. Ara ratlla difícil per a l'equip d'agost. Esta sí. Que tindrà que tirar-la molt al fons per poder guanyar. La 2 la té molt a propet. Inclús des de la banca no és fàcil passar la ratlla ja, eh? Ahí tenim. A veure si cau, a veure si no cau. Falta. Ha vingut jugar-se la tarda. 30 per 15. Clar, ha vingut fer-la llarga perquè sabia que si la no... Tenia que arriscar. Sí. I a la fi, doncs una ratlla per a cadascú i 30 per 15. Roig. Però aquí de Murlar allà treu una miqueta més tranquil·let i falta. Falta perquè ha tornat a pegar en la canal i no passa al mig. La canal i se ja s'han dut 3 pilotes. Ui, eh? En la seva vida s'han dut molt. Però serà vali 15 roig, eh? Vali 15, sí. A vegades vol dirigir la pilota per una banda o per una altra, no. La parem ahir. Val per 15 i ratlla. A priori, bona ratlla per a l'equip de Murla. Bona ratlla, què passa? I Murla ve ara a bancar. Al revés, bona ratlla per a l'equip de Gost. Sí, per a Gost, correcte. Està molt lluny, també. Molt lluny, tindrà que fer una gran ferida Sebastià per poder intentar aconseguir el 15 que li doni el segon xoc. Són repeticions de moments abans de l'inici d'esta partida. Ahí parada la pilota... A Sebastià quan l'animen. Era Marc, precisament, el que l'animava.
L'anima, el xiquet, eh? El xiquet, com anima, el xiquet? Podria ser fill d'ell i tot. 15 anys d'un i 50 l'altre. Oh, que bé, Ramon. Bona, bona, Ramon, eh? I l'ha intentat Sebastià, però ja era tan lluny. Sí, s'havia de marcar avant. Va molt bé, eh, Ramon Castelló. Ja havia que arriscar, tirar la fonda, però ja que saber que Ramon està ahí... Pues 30 i val. I ara m'han prendre unes vegades ratlles. El Ramon és que les para totes ahí, eh? La que li cava una miqueta bé. Ahí para la primera ratlla. Junte, eh? Sí. També. Ara sí que és ratlla favorable per a Murla. Ara sí que és ratlla que podria fer el xau. Perquè van a canviar. Sí, ara estarà en la banca. I té que estar José Martínez i la té molt junt. Acabem de veure tota l'escola de Murla ahir, un xiquet de l'escola de Murla. He vingut a animar l'afició. Ah, seu equip. En Murla, quant estiguem en Murla? Estiguem fent una de trinquet, ja fa algun temps també, una nocturna. Quina afició n'hi ha en Murla, eh? És espectacular. I així també, en Xaló també, n'hi ha afició. Així és Tomàs. Tomàs, un punter que el veus en els trinquets, com nosaltres diguem, l'home 15, perquè pilota que toca... Quan la tinc una miqueta bona és 15 automàticament. Automàticament, sobretot quan jugo de punter. De mitjà se farà poquet a poquet. Però punter és... Passava debutant en el bancaixa i no veges. Perdona, Javi. Xoc per a Murla. Estava mirant perquè ha estat a punt de passar la ratlla, però al final no l'ha passada. I per tant, xoc 10 per 5 per a Murla. Estem parlant de Tomàs. Se va despatxar el bancaixa d'enguany, no, de l'any passat, com a punter... extraordinari i des d'entonces està en primera fila. No falta ningú compromís important per a Tomàs. Jo m'alegre molt per ell. Jo també, bon xaval. Perquè fa falta gent aixina que estigui a la pilota. Ha pegat en el fil. Ha pegat en el fil de la llum. El fil de la llum, mira, si és xicotet, doncs ahí topeta la pilota. No topeta una vegada sola, no. Topeta unes quantes, si no al llarg de la partida ja ho veurem, al llarg de la partida. Ahí està, 15 per a l'equip de Murla. 15 per a Murla. O sigui, que li ha quedat algú falta, no? Ahí va Marc. Marc juga. Està endavant a terra. Parada, parada ahí. Ahí està, parada. Ha parat Andreu, al final. El que anima qui és? Ara era José, José Martínez. José, no? El banquer és el que anima sempre. Des de darrere se senten més escrits, no, Vicent? Sí, així els banquers animen, en altres llocs no animen tant. Inicien el joc i després el joc es queda en els tres quarts de la pista, en la part de dalt. A veure ahí. Andreu. Que ve l'enganxada. Se'n passen, se'n canvien. Ja tenen les dues ratlles, tornen a canviar. Dia abans que el treure fa principalment la treta i després, com el joc se'n va molt més lluny, ell no entren tant en joc i per això animen els companys i intenten ficar-los dins la partida. Sí, ells fan treure i a mirar un poquet, no? Sobretot quan fan la banca, clar. A l'altra banda ja entra el xoc. Xiquet, Marc. S'animen aquestes soles. No falta ningú per animar. Aquestes soles s'animen. Ahí va Sebastià. Han guanyat la ratlla. A 500. Per tant, a 500. Havia guanyat a agost. Esteban, que l'ha parada ahí en la punta, en la mà esquerra. Però, a més, justeta, eh? Justeta en la ratlla, l'han guanyat per molt poquet. I tornarà Sebastià... A la segona ratlla. A intentar fer amb el seu equip la segona ratlla i el 15. Ara la té molt difícil agost, eh? Igual punteja. Ha puntejat la jugada d'Esteban, el punter... I ha guanyat la ratlla. I guanya la ratlla l'equip de Murla. 30-15 al treure, sí. Entonces, sí, sí. Correcte, correcte. Va de tàctica, no? D'estratègia. Home, l'experiència d'estar contínuament jugant en els carrers té que valdre d'algo, no? A veure, ahí Marc. Així està, en el balcone cau, cau, cau. I la juga a l'aire. Molt bé, Marc. Molt bé, Marc, eh? I ara...
dins del carrer entra. Estava, valia, valia, valia. Ja, ja, valia, sí, ja ve que trobo era de dins. Si vota dins de la ratlla, ni una ratlla. Si vota dins... I ratlla. Tienes bones pilotades, eh? Sí. Estava en el balcó, així davant de nosaltres, ja ha sigut caure i a l'aire... A tirar fora del 15. Sí, sí. És que li han pegat des de fora del carrer, eh? Jo hem pegat concretament des del carrer Sant Joan Batista perquè s'endinsa un poquetet del carrer... I si carrer té una ratlla... Clar, té una ratlla que mata. I si vota dins de la ratlla és bona, i pot jugar-la. Ahir, si con el estrés estan baix del balcó, justament on estava encara la pilota, però Marc, abans que arribara colpejant alguna d'elles, ha tret la maneta i ha jugat la pilota molt bé. 30 i 15 per a Murla. Bona treta, Ramon... Torna a jugar. Està esperant la marca ahir. I Andreu a terra. I ratlla. Ja hi es queda ja la segona ratlla. I torna a canviar. 30-15. I a veure què passa. I les dues ratlles. Canviar de lloc. Pareix que Murla porta un poc la iniciativa. Sí, sí. Ahir s'han dut una pilotada. Esteban. Esteban. Però això són gajes de l'ofici. No es queixen, no. No. Són de ferro. Està ahí en el carrer i ha rebut el col de pilota. A veure. Per cert, en el carrer s'està molt més millor que on esteu, eh? En el carrer ara s'està molt bé. Dis-ho de l'altra vegada més, que no n'hi ha ningú per ahí. Que mos duc un poquet d'avui, per favor. Vaig dir-te a veure a Gavi per ahí. Perquè així estem ofegant-se de veres. Mira, acaba d'entrar Paco Cabanes en el carrer. Estan totes, també. Ho has jugat alguna vegada, no? Sí, moltes. Jo penso que moltes. Partides de festes... L'última que va fer jo, em pareix, al Ajuntament de València, jugava ell encara. Més infantes. S'ha guanyat la ratlla, Javi? Ha guanyat l'equip de Murla. Entonces vale 15. Vale 15. Ha guanyat una ratlla que pareixia molt difícil. Era difícil de guanyar, però mentre parlàvem de lo de Paco, l'hem vist ahir apurat, apurat, i crec que sí que la guanyen. I si la guanyen, vale 15. Sí, sí. I 15 per a fer 15 per 5. Serien a ser dos xocs de diferència. Recordem que anem a 50. Sí. A 10 xocs. I joc. Pues arreglat el xoguet. Xoc. Xoc, Murla, se'n va dos xoguets per davant, 15 per 5. 15 per 5, 3 xocs per a Murla, 1 per agost. I anima... És Esteban el que estava animant a José, va José Valent, perquè evidentment, quan t'agarres 3 xocs de diferència és important ara. Sí, són dos xoguets que van per davant. A veure què... Quan res. Lo que pots durar. Sí que arriba, sí. Òscar. Torna a jugar per terra, Marc. I bona ratlla. La primera ratlla. Este Marc se nota de que és fill de jugar perquè és molt bo, eh? Per a tindre 15 anyets, eh? Sí, a més, esta jugada l'ha tirada per terra i diu bona ratlla l'al treure i que Sebastià després ja guanya el 15. Quasi com si estigués jugant a raspall. Quasi, quasi. Quasi, quasi. 15 per res i una pel rest. 15 per res per als roxos. Allà al fons també està Ramon i Juanjo, d'autoritats d'agost, que han vingut a veure la partida. No hi tant. Que cau, que cau. I ha caigut. Encara xua... L'han parat o no l'han parat? No, l'han parat, però l'han parat el segon. S'ha tirat Sebastià intentant parar-lo. Sí, l'ha vist per terra. Per terra, que ara és un jugador de l'equip rivals, encara que si no n'hi ha rivals, el que l'ha alçat, però s'ha tirat Sebastià en 50 anys per intentar agarrar-la, però no ha pogut. Un gat, eh? Sí, sí, sí. Estem en un car del poble. Podem dir com està el marcador, Javi? Tu que estàs ahí baix en el marxador. Sí, ara en seguida. Perquè s'han despistat una miqueta mentre venia Paco Genovés. 15 per res per a Murla i les dues ratlles marcades. 15 per res per a Murla. Marcador nostre també. 15 per res per als roxos. Esta primera ratlla... 15 net. Esta primera ratlla en principi és bona per a Murla i segurament la puntejarà perquè no arribi al rest. Sí, palmeta, palmeta. No arriba al rest, però... Mira, Marc. Que bé, Marc, per favor. La fan ara, eh? Que bé, Marc. Marc la fan ara, eh? Que bé, Marc. El xiquet, com està? I 15 per a Murla. 30 neta. 30 neta. 30 neta per a Murla. 30 per res. Pues no fa anar este xiquet, eh? Es nota que ha anat als trinquets, també ja, s'ha jugat en els trinquets. I és campió.
Es nota que porta molts anys jugant. La sang de casa. I l'ambient en casa, clar. Pilota. Trenta neta, falle, que si fan este xoc de roxos, ja se n'anirien tres xocs per davant. 15 per 5, 30 ara. A més, Marc, els seus iaios paterns són de Xaló. Ah. Viuen un poquet més amunt. D'este carrer. Bueno, un poquet allà a l'esquerra, però pròxims però... així. Molt pròxims. Estaran segurs, de ben segurs, ahí sentats. Si a mi me pregúen és un pare de Junt. Allà no me pregúen el de Junt, eh? No sé si seria o no. Ahí està la pilota en calà. No va baixar. Pues mira, si no cau. Està comptant. Tenien 30 neta, van a fer a dos, eh? Falta. Pues a ja dos. Estem a dos, que diu el camarxador. Ja estem a dos. La feina que fa este xiquet. Vinga, va, ja anima, no passa res. Estem igual, estan a dos xoques, a dos 15 de fer el xoc. Ara no n'hi ha ratlles, tornem a començar. Fidaner, el pes que té Marc, eh? Que anima i tot, com si fos ja un veterà, eh? Trega amagant-la, però ahí la trau molt bé en la surda. I ara estem jugant a l'esquerreta i Marc. A terra i bona ratlla. Sí, està bé, està bé. Està parlant en Andreu. Ha de donar aplicacions ell, eh? Sí, sí, sí. Diu la xuga ahí perquè crec que la ratlla ahí és bona. Té una personalitat espectacular, eh? S'hidraten els jugadors, el meu nau ja. Que és prisa, fa molta calor. Ahí tenim el palc d'autoritats. Moltes dones veig jo també així. Sí, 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 sí. La cabeça de Murla està ahí, costant el company Alberto Soldado. I també hem vist l'alcalde de Parcent, per ahí també, no? El regidor també, Jaume Mora. Atenció que va de bo. I el xoc està... A dos, tenim el xoc, a dos. Ramon torna a jugar. Ratlla, ratlla. Una jugada per terra, per la volta. Molt bé, Andreu, perquè ha caigut morta. I ratlla bona, Ratlla bona. Que hi haurà que guanyar. Estos pares una miqueta busquen el líquido elemento. Hidratarse. Sí. I és que fa molta calor per jugar esta vesprà. Però clar, hi ha que jugar. Al final se programen i se tenen que jugar. Font de ferro. Sí, sí. Un poquet d'aigua ja i a carburar de nou. La imatge és bonica de Marc. Preparant-se la mà i... Bueno, veurem què farà José Martínez en la banca de l'equip d'agost. Que bona, traure. Ha fet una 30 molt bona. Val per 30. La salva del carrer. Val per 30, blau, perquè està ben a dos. Atenció, marcador, val per 30. L'anterior pilota s'havia penjat. S'havia quedat encalada i ha fet a dos en aquesta pilota. Pot acurtar distàncies ara d'aquí d'agost. I ja m'han pres el xoc 30 neta roig. I ja han pegat la volta. De 30 neta roig s'ha parat el val i 30 blau. I possibilitat de fer el 15. I l'ha fet agost, efectivament. Dos bones tretes de José. Per tant, el xoc és de color blau, 10 per 15. 2 per 3. 2 per 3, que és 10 per 15. És a dir, 15 per 10. Sempre se dona el que el fa, 2 per 3, que diu el marxador. I ara ja ha completat 15 per 10 de color roxet. José Martínez. Molt clar d'esquerre. Anava difícil i complicada i en l'esquerre ha fet una ratlla quasi a la falta. Molt a prop de la falta. Bona jugada d'Andreu. I ara veurem. Ara veurem el traure de José Martínez. Ahí en la banca. Avisa que ja val. També intenta fer llarga topeta en un balcó. Ben jugada. La demana. Òscar. Òscar, la xuga llarga.
Torna a jugar Andreu. No, i 15. Pareix que l'equip de Murla s'ha desconnectat un poc de la partida. Se'n va el d'agost, I agost està... Ha començat a tres jugadors com José. Ramon pareix un poc desaparegut. Sí. Abans estava en totes. O el 15 per als blaus. Sí. Que volen igualar la partida. Volen quedar-se darrere. Han tingut ocasions de Murla. En ese 30 net del xoc anterior. Avançant-se algun xoc més, però mira, blau, mira. Xua, xua. Està la gent. I el Cristal ha estat a punt de... Sí. Sí. El Cristal... 15 per res. Ja ha pegat a la mare de Jordi, jugador que jugarà en percent la partida després. Ahir l'ensenyal li ha pegat també una bona, que s'ha sentit l'esclafit. Que ahir ha pegat en algun lloc. La mare de Jordi seia com estava al cap, que ha caigut ahir. Ha tocat en la finestra i de la finestra al cap. Menys mal que l'ha salvat primer la finestra. Sí, ha parat la pilota. No la directa. En la repetició d'aquesta jugada en extremis. El xuxo de la partida, que s'ha quedat sota el verd, anima, també. Bueno, Sebastià Giner és el que va a bancar, a traure. A la gent. I 15. Bona treta. A 500. I de moment el xoc està a 500. Abans la banca ha sigut determinant per a fer el joc i ara Sebastià també pareix que comença a treure el primer 15 directe. Que si no se donen a jugar són els que condicen, no Vicent? Sí, sí. No donen opció a que ningú la torne, ells són els que condicen, sí. Marc es posa així darrere perquè tenen la ratlla més avall. He pegat en l'esquena i s'ha quedat parat. 30 per 15, blau. No, roig, no? Perdó. Guanya Murla. Murla, 30 per 15, roig, Murla, molt bé. De banca, eh? Tot de banca. 2 quinzes de banca. Ara no n'hi ha ratlles. No n'hi ha ratlles, té que, si fa el 15, fa el 15. Ara està tirant més curtes al mateix joc i a Ramon li costa meretjar-se i no arriba tan còmode com abans i no pot descarregar-se. El 15 és blau? 15, roig. 30 per 15. Roig està. Han portat una ratlla. Sí. No sé jo si havien portat la ratlla. El xiquera vol parar ahir, no pot. Hi ha una ratlla portada i ara portaran la segona. Ara fiquen ahir la 2. 30 per 15. 30 per 15, efectivament. 30 per 15 i les dues ratlles marcades. I aquestes dues ratlles ja han canviat, ja veurem qui les guanya i qui no les guanya. Per apuntar-se els 15 següents. Ahir és un 15 que han fet ahir directe. Molt bé dirigida la pilota. Sempre no el pots fer igual, no el pots treure igual, no? Ja vols ficar la seva en el mateix puesto, però... Ho intenten, però sí, sí, intentar-ho per descomptat, que s'intenta. Ahí va José. Tira fonda. Andreu. S'enfaden. Els blaus, perquè ha fet el 15, els roxos. Val per 15. Ratlla guanyada, la 1, anem a veure la 2. José creia que tenien opcions perquè els ha passat per davant de posar la mà i no l'han parada. I li diu a Esteban que no ha pogut. Que han de fer. Val per 15 i ara tenen bona ratlla els blaus. Que volguerem tots, que tots regarem, no? No n'hi ha ja per tots. No poden regar, és el mateix, de ficar la mà, no l'ha tocat, que han de fer. Mala sort. Clar. Ahí treu, buscant, amagant, i ha fet el 15, ha guanyat el 15 a la banca. 30 per banca. Doncs 30 i val. Ara canviarà i té la pilota a la mà Sebastià per fer ell el 15 del xoc. José, José, va, treu. Ah, perdó, van a ferir el blau, sí. José Martínez. Així quan tothom fa un poquet d'aire, bufa una miqueta d'aire, Vicent. Fa bo. Uf. Jesús Cortell està al fons, ahir.
Jesús Cortell, sí. Què hem de dir d'ell? A veure. Un home incansable, lluitador per la pilota. I on no n'hi ha, està Jesús Cortell, sempre lluitant per la pilota. I en concret per el món de les llargues i el joc a ratlles. Sí, és un poquet el món més desconegut, diria jo, en alguna... Que bé, ara en breu, per aquesta zona no, però n'hi ha... El general està més arrelat, el Escalé Corda, el mateix Raspall... Sí, sí. Joc per a Murla, eh? Joc per a Murla. 20 per 10. Doncs se'n va amb 4-2. 20 per 10. Apuntem ahir. Molt bé. En José... En Andreu, bueno, la resta... L'aire té que jugar-li ahir, fenòmeno. L'aire, l'aire, li diuen. Ha caigut, ha trencat... I 15 per als blaus. Oh, ratlla. O ratlla. Li diuen a l'aire perquè com hi ha gent... Hi havia... Perquè no topet en la gent, clar. Així no trenca. L'aire és una pilota neta per jugar, però clar, ja que tindrà molt... El que ha fet abans, així, Marc, del balcone directament, volia, i listo. Ja no, que té que preocupar-se i topeta en alguna persona. I ha fet-la desaparèixer. I ha fet-la desaparèixer allà, fora del recinte. Allà va José. Que bé. Bon Andreu. Que bé. Està per les teulades. El cau, i se cau, i se cau, eh? No cau, no, diu, sí que no cau. I ara... Andreu, una torna, ratlla. Torna, torna. A la gent. Que bona ratlla, l'Andreu, eh? 15, ratlla. Bona ratlla, bona ratlla. Jo que acostum dir 15, de tantes que en fem d'escala i corda galotxa. És ratlla, primer sempre ratlla quan no va directa. Ara és que Andreu comença a entrar en partida. Així tindran que entrar tots, si no... A vegades jo, quan he vist jugar l'Andreu, dic que és un motor de gasoi, té que calfar-se. Va de menys a més, no? A veure ara, que hi ha canvi de costat. Hi ha que guanyar una ratlleta per ahir, que hem vist ja les ratlles marcades. A res i les dos. I Sebastià. Sí, el que tu dius és que m'ha trobat el sistema. No fa la banca tan llarga, la busca més ahir a l'esquerra, a les parets mateixes de la zona de la seva dreta, que a l'esquerra del contrari, i que allà n'hi ha un surdo. Està fent lo corre, està fent que es desplaça perquè no jugui en comoditat. Està intentant trencar una miqueta ahir el ritme. No, Vicent? Sí, sí, sí. T'acomodes en un lloc i penses que van totes ahir ja, i dius, bueno, però això t'espera. En els primers jocs de la partida hem vist que Ramon juga còmodos i no té que meretjar moure's i ahí està la igualtat. Ara està fent-lo meretjar i de moment li està resultant bé. I està així bé la cosa. Sí, perquè van dos xoques per davant. 20 per 10. Ahí està Ramon parlant amb Òscar a veure com poder solucionar aquesta... Sí, m'està dient, està ferint ahí, està terragant ahí. La banca l'està tirant i la pilota la juga ahí a la paret. Inclús s'han canviat de posició. Sí, va Sebastià. I potser ara canvia un poc. Bona, ben parada. Per dos voltes. Quin piloteig han tingut ahir, eh? I el 15 crec que és blau, eh? És blau, blau. Esteban ha estat molt ràpid. Sí, l'ha vist ahir que ha tingut tocares. 15 blau, doncs 30 neta. Sembla l'home reflex. Sí. David, el xut de la partida se fa escoltar, eh? Sí, sí, sí. Ahí la paren, ben parat, després està l'embolica ahí, qui la juga, qui no la juga, i a la fi 15 dels blaus. Mira. I ja està dient, la pilota va i ve. És que sí, ha anat, ha tornat. Sí. Una part de carrer a l'altra. Una teulà, l'altra teulà. Han tingut sort, i 15. I aquí veu la pilota com fa el que ella vol, eh? N'hi ha un poquet de dubte en el 15, però jo crec que és 15 roig, no? Ha dit 15 teu. Torna Sebastià. Arrima molt la pilota ahir a la voreta de l'esquerra. Del contrari, parada i ratlla. L'ha tinguda per a fer 15, però ha tropeçat allà en la gent i ratlla. Quasi al 15, al rest. Una bona ratlla, però després...
però sí, quan vingui cap ací, a veure què és el que fem. Però hi ha que vindre a guanyar les ratlles després. Torna Sebastià. Ara sí que ahí, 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 ahí. Es queda... Raya. Altra raya, la dos. Molt junt, eh? 30 per 15 i les dos ratlles. Llunyanyes, les dos ratlles. Està una molt a prop de l'altra. Molta ventaja per a Murra, aquestes dos ratlles, a priori. I res. Van darrere en el marcador, ara mateixa. 30 per 15 blau. En este xoc, per davant, en el que és partida. Ahí. Eixa era la reta d'abans. Sí, sí, està mig en la repetició. Ahí està col·locat tot l'equip de Murla darrere la ratlla per a poder-la... Parar-la allí, clar. Parar-la. Ara estarà en l'habilitat de José al traure, de José Martínez, a fer la banca. A veure qui la guanya. Murla. Ratlla guanyada per Murla. Val per 15, no? No, a dos. A dos. A dos, perquè estaven 30 i 15 en blau. A dos. I ten l'altra a la vora. L'altra tenen molt prop, també. Si poden evitar-la... També és favorable, en teoria, per a Murla. Clar. I clar, que pot bancar, José, ficant-ho una miqueta... apretant una miqueta als rivals, allà darrere. Nota a terra i ratlla guanyada per Murla. Molt bé, Guillem. Doncs 15 de nou per a Murla. Serà vali 30 per a Murla i em prendo una altra volta. I ara molta pressió per a José. Sí. Ara Murla intentarà fer una molt bona ratlla per a passar al treure. I s'ha sent ahir preparada per a fer el 15 després i fer el xoc, no? Exacte. Això és qüestió també de tàctica, ara mateixa. Ai, ai, ai. Així de la malla ho sabia que la jugava Cadí d'ell. Sí, igual ha fet falta. Es queda. I tanto. Falta i xoc, no? 25 per 10. 15 i xoc per a de Murla, que se'n van 25 per 10. Vicente, tu ets més sol encara que jo, tira perquè sí. Ho he buscat allà, a veure on... A veure. Ara està José Martínez, està assegurant ahí, a veure la ratlla per on va a parar. La primera ratlla. Ratlla marcada. A res i una. Sí. Continua la pressió per a José. Te veiem ara, Javi, ahí a la vora la pilota, eh? Al costat d'un gran mestre, Jesús Cortell. Sí, ara parlarem també amb Jesús Cortell, en Edi de Murla, anirem parlant amb gent ara. Entre xoc i xoc. I no hi ha ningú que mos duga un poquet d'àvia, per favor. A veure si algú mos escolta de la producció del programa, de la pilota. Mos un poquet d'àvia, Vicent, ja a mi que me falta bé, Vicent. No l'han pujat quan tenen que haver vingut, quan té una duda. I la partida que s'està fent pesadeta per la temperatura del carrer, a més, no, Vicent? Això us va denotar-ho també. El marcador, Javi? Jo crec que és val i 30, crec. No, estem... Havia acabat de fer un xoc. A res i una. Ah, bé, sí, sí, 25 per 10. Res i una. A res i una... Serà 15. I 25 per 10. 25 per 10. Està clar, 25 per 10 roig ho tenim clar. 25 per 10 en partida. I a veure ahí, Sebastià. Com s'explica? Molt, ja ha buscat la dreta a Ramon. Al zurdo, li busca la dreta al zurdo. Van canviar de posicions. Sí, sí. I va mareitant-lo. Sí. Va fer canvi, eh? L'equip d'agost va ficar a Sergi. Aplaudixen al feridor, al banquer. Molt de treure. Sí. Ara quan acaba este 15 o la ratlla, acosta-li el marcador. Crec que estan a dos, no? A
15, que está, bueno, pues a dos de 15. Que está David cantante, el marchador. O sea, que hago estar en cuanto al marchador, a David, el micrófono, y ahí sabrá enseguida. Sí, sí, lo que es que me he vingut así, para poder hablar en Edi, en Cortei. Això no sentarà també a David. Però estan a 500, eh? Sí. 20 per, 25 per 15, roig i a 500. Exacte. David de Sella, un altre artista de la pilota i president del Club de Sella. Aquests artistes de la pilota que dius tu, que s'entreguen en cos i ànima. Sí, cos i ànima i capital, se sol dir. Treballen i lluiten, perquè aquesta pilota funciona. I està funcionant gràcies a ells en molts jocs, eh? Si no fos la perseverança d'aquestes persones, en molts jocs s'havia acabat la pilota, eh? Però s'havia acabat. I avui tinc que dir al seu favor que està en oposicions i avui ha vingut a marxar aquesta partida i a estar així en la final perquè ho necessitava. És que si no, sempre davant d'estudiant, estudiant. I a més, inclús quan marca les faltes, les ratlles, etcètera, se li veu que ho fa en afició. Sí, sí, sí. No hi ha paraules. No, no. L'any passat en Sella, que van ser les finals allí, de categoria. És 15 de... A veure què diu David, perquè hi ha un dubte si ha sigut 15 directe o és ratlla. Ja estem a dos. A dos. Entonces està clar. Ja estem a dos, se ho diu el marxador i és el que mana. Menos mal que David no s'enganya mai, eh? No, i si s'enganya és igual. El que ell diga és el que val. Esteban no se n'ha compte, la colpeja en la mà, pega en terra i li pega a la cama o al pantaló i perd 15. Sí, ja se fa la falta. I ara quan acabes de xoc parlarem en Edi. Ramon. Marc. Vam a jugar a Peragó. Val per 30 per agost. Val per 30 blau. Molt bé, Javi Domènech. Val per 30. Pressió per a... per a Martínez. Per a Sebastià, perdó. Ja tenim avui, però sí, gràcies, gràcies, vergonya. Està xicada a la federació, mira que val. Que no entra que d'avui ja. Ara, mentre fas l'entrevista, Javi... La pelota està en la gent, eh? I Marc per terra. Veig a David que du ratlla. Sí, sí. I se ratlla. Val per 30 i ratlla. Val per 30 i ratlla. Canvien. Hem de dir que conforme avança la partida, el carrer va omplint-se. Cada vegada hi ha més afició, més gent i ahí està, de gom a gom. I matrimonis, i dones, i xiquets, i xiquetes, els familiars que juguen, la gent d'ací de Xaló. És la que està omplint este carrer de l'església de Xaló, on està jugant esta primera partida, esta partida que és la de la Trofeu Diputació d'Alacant 2013, final de la Lliga a Palma. Edició ja 21, ja no són dos ni tres, Vicent, són ja 21 edició. 21 edició. És que darrere de totes elles està Jesús Cortei, que no m'agrada davant. A veure, José Martínez, ahí. Juan Reyes de Guillén i 15. 15 directe. Veu tranquil, Vicent, ja mos han dotat, ja veu tranquil, no te preocupes. A veure, ahí. Pues això. Saben les ratlles... Altra volta, Marc no pot jugar-la, 15 del banca, val per 30 el traure, canta David, val per 30 blaus. Este joc renyit, competit. Sí, falta un 15 per a quedar en 15 també, en quant a jocs. Molt, Marc. Sí, sí. Guillem, mira, Guillem. Bona ratlla. Paren en el peu, en la mà, tot el que poden parar. I ahí està la ratlla, marca. I ahí marcarà. Val per 30 i els dos ratlles. I la ratlla, no? Javi? Sí, sí.
en pues teoria... este xoc és importantíssim perquè, evidentment, de ficar-se 6 per 2, a ficar-se 5 per 3... Sí, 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 diferència, eh? Quan hi entra Sebastià en la ratlla, així quasi al treure, la puntejarà, evitarà Ramon, que és el jugador que està... I dona més garra allà en el rest. A veurem, i segurament buscarà paral·lela al lloc on està. O sigui, a la dreta de Ramon. Se concentra, Sebastià. A veure, ahí, Sebastià. Això per el mig, eh? Sí, Ramon la jugada. I Marc. I Marc per terra. A dos. Encara... Ja estem a dos. Ja estem a dos. Han tingut ocasió de fer el 15 blaus, no l'han pogut fer, però... Mira on estava Ramon i s'havia avançat fins allà davant per a jugar-la. Sí, sí, sí. Ramon li entra, les deies i les que no són de... Li entra totes. Un corre camino. Sí. Dóna això a la Ramon ahir, eh? I Marc també ha trobat a terra, es ratlla al mig del carrer. Està ratllada. Després la tenen més o menys bona, no? Sí, Sebastià tindrà que inventar ara alguna cosa. Sí, sí. Per a tindre el joc un poquet més de ventatge. Una banca directa, no? Una treta directa. Seria especial. És el que tenia que buscar o que intentarà buscar, imagina, i fer el bal. Busca la part dreta, però Ramon es col·loca i juga. Marc. Que ve Marc. Ramon. Ramon torna de volea. Ha anat a la xenta, a més. A dos i les dos canvien de costat. A dos continuen i les dos ratlles. I ara canviaran de costat. I a veure què passa entre Agost i Murla, qui se fan aquestes ratlles. Són dos 15, estan a dos, el que fa les dues ratlles fa dos 15 i guanya el xoc. Agost baixa tranquil, perquè té les ratlles més favorables. Estem, paca, sí. Les té així a la vora d'ell, de la banca, eh? La flor de la banca són bones per a d'ell. Sí, sí. Suposem que José també puntejarà. I no arriscarà allà al fons, però... Aquesta és la teoria, si les té ahir, mira, en l'esquerra estan les dues ratlles. L'esquerra del feridor. Tenen que xuar-la molt aquells, eh, per fer-les, per salvar-les. Sembla que tira darrere. Marc. I la guanya, Marc. Este sí que és salvador, eh? Marc, que està de salvador. L'animalada, volea. Val per 30 rocs, quina volea, eh? Doncs ara, per el mig no, eh? Pot ser que sigui el joc de la partida. Si guanya Murla, este joc, sí. Són 30 ja, eh? Vull jugar. Esta sí. Agost amb intel·ligència, Esteban, la creuada i s'ha anat per fora del carrer i ha guanyat la ratlla. A dos. A dos, una altra volta. Tornem a començar. Tornem a emprendre. És que, com diem, el xoc este és fonamental, eh? Home, se ficarien 30 per 10, clar, és que, no... que és 4 a 2. I de l'altra manera, a curta distància, 5 per 3. Ahí. Andreu es disposa a colpejar. Bona jugada i 15. Encara val. No, diuen que no. L'home bo diu que no. És com en Galacho, quan toca la galeria, 15. 15. No hi ha rebot. O el palquet de dins del trinquet. Sí, sí, sí. Però el jugador, l'instint és jugar. El 15 és roig, val i 30. Oportunitat de nou per a fer el xoc. Que ha tingut molt bona, i quan va la gent d'ahir no va el rebot. A veure... A veure Marc ahir, encara la salva, eh? I bona ratlla. I la salva i la ratlla està ahir a la vora d'ell. Val per 30 i ratlla. I la ratlla té ahir a la voreta, eh? Aquesta ratlla és fàcil de guanyar. Ara farà una treta. I continua arribant gent. Mira la imatge del carrer. Sí, cada volta més gent, cada volta més gent. Marxador de Benimagrell.
Venim a Greix, el barri de Sant Joan, d'Alacant, no? Correcte. Una barri que és la majoria, és l'equip que jugarà a la final de llargues. La... Correcte. Un dels equips que juga a la final de llargues. Ahir veig com li tiren amunt de la gent, estava... Diu que fugís a Xecona perquè no... Però és involucrada en l'acció del pelotari. Ha xafat algo. La Marla juga fàcil, eh? Solta la maneta i la juga fàcil. Sebastià. A veure, Sebastià. Busca bota a Ramon. Pilota a la teulà. A veure si cau. Està per ahir Marc ballant amb ella. Falta. Sembla que falta 15 i joc. Pues tanto per als rojos. Ara sí, 6 per 2. Que són 30 per 10, 6 per 2, sí. Sembla que Agost va fer el canvi. Sí, Xavi. Sí, estem en Edi, que està mirant com el seu poble, Chuamurla, que per cert m'han dit, Edi, hola, què tal, bona vesprà. Bon dia. 50 anys, no?, complixis en guany. I te van a fer... Fa dos dies, el divendres vas fer ja 50. Ja m'ho han fet veterans. Felicitats. I te van a fer un homenatge, no?, en agost, en el teu poble. Això m'han dit l'Ajuntament i el deixat de la pilota de Murla, diu que el dia 8 em faran un homenatge, que em veguen més llit la partida. Només perquè tu, evidentment, t'has jugat a llargues, lògicament, perquè sent de Murla jugar, però amb el trinquet, si puix bancar, ixa, raspar, i tot això està tot. No, menys el raspar. El raspar sí que no, però hi vaig començar la ratlla. És que en Murla que s'ha començat a ratlles, no n'hi havia remei. Sí, no n'hi havia trinquet, no n'hi havia res, a ratlles, i després ja, poquet a poquet, ja van entrar al trinquet. Bé. I emocionant, no?, per aquest reconeixement del teu poble. En un poble, quants habitants té? I tots juguen a pilota. El que és en hivern, trobo que en tindran uns 360 o això. L'únic que veiem amb tot gent de... Viuen a València i això, ara el millor de festa és clar 20.000 persones. A més, tanta afició que quasi tots els xiquets juguen en Murla. Sí, allí juguen estan les dones. Quan jo jugava, les dones que guanyaven, a mi jugava a pilota. Tenien dos o tres anys més, però... No, allí és que no hi havia altra cosa. Allí era pilota o pilota. Sí, i la pilota la mà sempre. Moltes gràcies, Sergi. Vale, moltes gràcies. Vale, gràcies. Bé, mentre estem fent l'entrevista, hem vist un bon 15, Vicent? Un bon 15. Ahir a la porta de l'església ha anat. Ratlla? Sí, ratlla. Ratlla. Treta i s'ha amagat en la gent. Sí. Sebastià li pregunta a Marc, si venguen la gent, no és 15. El sol el tenim ja una miqueta i a veure si... Jo crec que en mitja horeta ja el salvarem. No, Vicent? Sí, sí. Mitja horeta. Ahí tenim ja el marcador, ja funciona l'electrònic també. 30 per 15 i 30 neta blau ara en este xoc. La juga per el mig, ja ho sap Sebastià mateix, l'acaba de jugar per el mig. Saben la ratlla, val, net, per als blaus. Este xoquet està seguint el més curt de la partida fins ara. El més curt de la partida, digue Vicent. Jugadors professionals també així, Tino, Fèlix, ahir el... A la dreta, la seva de la vorera de la dreta. Ah, sí, Tino i Fèlix. Han acostat a veure esta final. Xavi Domènec. Ara aniré per allà. Ahí enfrontes a Tino i a Fèlix, els dos. Tino, dir-li que es deu torxata fresca, de la seva collita. Que Tino torxataria, eh? Té una fàbrica torxata. Dir-li, va dir Paco, anar-se treu una xateta per dur-la per allà dalt. Bona ferida i la pilota darrere. I ratlla... Val, net i la primera ratlla. Abans, mentre estava fent l'entrevista, Òscar havia demanat el canvi i ha entrat Sergi Velda, que han canviat la banca. Sí, la banca, de veres. José ha passat a ser punter i Sergi ha passat a través de la banca, que té molta potència. De moment, bona treta. La para ahí, José. Primera ratlla. La pelota, han de dir que no és la pelota de baqueta, és aquesta roixeta i negreta de la federació. És de badana. De badana, però va amb un to, eh? Sí, sí, té uns 40 grams. Sí, sí, va amb un to. Pelota està, té amb un to. Llarga, llarga, eh? Llarga del tot. Molt, Marc. Allà està Marc, i mira, Marc, quina falta més llarga, mira. Ah, falta. I ratlla. Se queda la ratlla així, no? Sí. Bona de guanyar. Bona de guanyar per... Les que passen al treure. Pels que venen així, que són els de Murla.
el de Murla que van a bancar ara. Bona parella que són Tino i Félix. Un pantaló curt de color. Dile a Félix que si no tenia, Xavi Domènech, dile a Félix, la meva part si no tenia tres pantalons que dus, avui. Que esto es cantarín. Me diu Paco Nadal, Félix, bona vesprà. Hola, bones. Que si no tenies un altre pantaló que dur, avui. Aproxima't el micrófono, Javi. Ustedes que diuen que dona mala sort, jo me fique este per a fer la contra a la gent. Donar mala sort aquí. A Murla, Murla, jo vinc a apoyar a Murla avui en el campionat este i a veure si tenim sort i guanyem. Cuidado, bonico, sí. No lo de veure partides al carrer, no? Molt bon. Sí, la veritat és que on vist jo ara que se Murla, que la meva dona és d'allí, pues existís lo que és el carrer i és un món que jo fins el dia de, pues, que vaig conèixer la dona i que vaig pujar a Murla, pues, no coneixia molt i és un món impressionant. Les modalitats de llargues, la galotxa i sobretot les llargues, pues, a més, és un xoc que una vegada el practiques, la veritat és que enganxa i és molt bonic. Gràcies, Felip. A vosaltres. Ja et tenim així. Que cau. I guanyar la ratlla, eh? Guanyar la ratlla. Ahí tenim a Félix i també a... Home, és que no tens de gallumbos, dir-li, el gallumbos, repetir, el gallumbos de Félix. És el capo ara dels pilotaris. En la federació, és el capo, no? Sí, sí, el capo dels pilotaris. El president de pilotaris és Félix, no? Pot ser, sí. En el grup de... És el capo del grup de professionals. Bona. Esto ven así a Permosato tot el rato. A veure... D'ahí ens ho pot jugar. Ratlla. Pareix que l'equip d'agost en este canvi s'ha reviscolat, eh? Ha entrat en força... Així estem a càmera, me'n diuen, Anna, però així la gent veurà el que estem patint de sol. Una sombrilleta. La sombrilleta no m'ho vindria mal. Bueno, avui ja en tenim, gràcies. A veure, Sebastià. Bona treta. Xua, que val. I ara qui la xua? Qui mata esta rata? Oh, la ratlla estava ahí, eh? Ara marquem la segon ratlla. I ahí estan les dos. Anem a preguntar-li ara a Tino, hola, que Tino, bona vesprà. Sí, bona vesprà. El que està patint, Paco, ara sí que una orxeteta teua li vindrà.